El sol sementer de l'agost multiplicava cada dia la vida que rebuia el bassalot. L'aigua presonera es podria sense treva de cara a la llum, solcada per la potència naval de les granotes, sotjada pels mil ulls cobejosos del jardí assedegat, filers en creixença, rosers exsaus, un fauna bord, dàlies excessives. M'agradaria devastar la riquesa del bassalot, murmurava el jardí, amb la gorja seca. Si em fos permès de defugir la luxúria del sol, correria a través de la vinca per vinca entre l'ortiga i la menta, abans de colgar-me en la pau de la terra. Esplanyia l'aigua, la potellada sense parar per les granotes. No hi ha cap imperi més lliure que el nostre, escampaven aquestes, sense recordar l'esclavatge de l'aigua sullada. Ni cap esposa més fecunda que la meva, va proclamar el gal estúpid del sol. Uns núvols se l'empassaven de sobte amb gran fantasia de trons i de llamps. Una gota va esclafar casualment un crani descuidat de batràcia. Mai no havia vist que aquest fenomen m'ocasionés una baixa. La raça degenera, va cridar amb sorpresa la reina de les granotes, i ordenava que els súbdits es refugiessin a les pregoneses del jot del reialme. He quedat, si més no, viuda i tranquil·la. Podré descansar, exultava l'aigua, ara fosca i immòbil. La pluja va caure tarda i nit a bots i barrals i va calmar la set del jardí, però l'endemà el sol es va llevar amb una renovada empenta. L'aigua d'ol, fill d'engendrar, el va prometre el sòpol vos. El bassalot ho feia, rebutjava el jardí, esdevingut aristocràtic. Les granotes devoraven el cadàver de la germana i resseguien de bona hora tots els límits d'aquell ample regne. Em pensava que el meu captiveri era finit, va plorar la mare presidiària. El fauna escoltava la queixa i va riure. Fins un bassalot és capaç de fer-se il·lusions, comentava amb una veu molt forta. De qui et pots fumfar tu, mala còpia? Preguntava severament l'ocell. El fauna se sentia aleshores humil i s'avergonyia de la burla. L'ocell es va sorprendre que un fauna fos tan sensible a la veritat i li va cenyir, per premiar-lo, el front cornut amb dues fulles de llorer.